Senyora Eva, li porto el seu encàrrec de Molicor. És tal qual. Li hauria de fer la demostració. Sí, passeu, sisplau. Voleu prendre alguna cosa? No, gràcies, tinc més càrrecs per atendre. Segui, doncs, sisplau. Sí, tant. Deu estar sorpresa, deu tenir preguntes. Sí, clar. Com funciona? Bé, aquests nous models són automàtics, es connecten directament a la domòtica de la casa. No cal fer res. Oh, que pràctic. Només cal que li parleu. Va per control de veu, doncs. Nosaltres preferim dir-li suggerències per veu. Per exemple... Com es dirà? Patrick. Patrick, aixeca una mà. Oh, vaja, el meu marit era esquerrà. Ho veu? Amb cada interacció que vostè faci amb ell, li estarà introduint una miqueta d'ànima. I així al final aquest cos acabarà sent la persona que vostè desitgi. Provi a fer-li una suggerència. Està molt seriós, somriu. Aixeca un peu. Salta. És increïble. Però li pot fer mal a la nena? És segur? És totalment segur. És impossible que li faci mal. Han passat tots els controls de seguretat i els estan revisats abans de cada entrega. Expressió. Veu. Va. Gargall. Veu. Va. Endavant. I a més, compta amb tots els extra premium que vostè va sol·licitar. Espera. Perfecte. Pots parar. Papa. Qui? El papa. Sóc el papa.